Entrem a internet. No havia vist mai a la vida un miracle tan maco. Benvinguts a la barra de recerca. Porta'm a una pàgina web que sigui intensa i al·lucinant. Només he trobat un resultat. Oh, vinga, princeses i personatges de dibuixos de... Hola. Ai! Oh, guai! Vine amb nosaltres, nena. Hola. Ai, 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 que també sóc una princesa, jo. Tens cabells màgics? No. Mans màgiques? No. Els animals parlen amb tu? No. T'han maleït? No. Segrestat o esclavitzat? No, que us passa res? Truco a la policia. Tothom dona per fet que se't resoldran tots els problemes quan aparegui un home alt i fort. Sí, què vol dir tot això? Sí que és una princesa. Make it better, do it faster, makes us stronger, but it never over.